Què tal? A que sabeu què és això ja, no? Sí, aquelles promos avorrides que faig sempre explicant el que passarà de seguida. De seguida, d'aquí no res, d'aquí no res, perquè ens arriba el programa de novembre. Què passa al novembre? A veure si fem memòria. Doncs que arriba la festivitat de tots sants. I amb la festivitat de tots sants arribem nosaltres. No perquè siguem cap sant, sinó perquè i res de Halloween, eh? No comencem amb el Halloween amb l'aca aspirada perquè això és una importació de més enllà mm, de, del charco. Aquí tota la vida s'ha celebrat la Dia de Tots Sants. Això del Halloween està molt divertit, però als Estats Units. I com quan es tracta de tradicions, aquí un servidor defensa primer el de casa, aquí Tots Sants. És a dir, amb tot aquest rotllo us volia dir que el dia 1 arribem a les pantalles en el programa de novembre. Que bé que carregadet d'activitats, carregadet de novetats, carregadet de bones declaracions i de bones intencions. Per què? Perquè ens visitarà el Simó Duró Coma, hereu de Cal Poblador de Sant Julià, però també hereu de Cal Ramon Guem d'Ordino, l'actual president de la Federació de Gent Gran d'Andorra, que no només ens parlarà de la seva vida, de la seva feina a la federació, sinó que, uh, que ens donarà uns quants titulars, eh? Que jo sempre dic el mateix, que aquest senyor, és molt andorrà, però és un gra al mig del nas per a alguns polítics, perquè demana el que li toca a la gent gran, eh? i això a vegades no es vol escoltar. Tindrem aquesta entrevista. Passarem a parlar de música, de música jove, de música cristiana, al tercer festival del Canolic Music. Un festival ja consolidat de música cristiana que el Pepe Gisbert, mossèn Pepe, està liderant-lo des de fa molt temps amb tot un equip de gent i ens vindrà ell mateix a parlar de les novetats i al tanto, eh, que venen alguns grossos, grossos del panorama mundial de la cançó i acabarem amb tantes coses hem d'acabar amb una bona copeta de vi, amics i amigues. Per què? Perquè, mira, un traguet de vi bo, el malalt posa to. I a mi també, a tothom que fa un traguet de vi bo. I parlem de la tercera trobada de microproductors que es fa aquí, a l'Aurèdia. Aquí, exactament, en aquest edifici, aquí a la plaça de la Germandat. I que tindrem més de 300 referències i que ens vindran a parlar l'organització i una de les microproductores del país. Així que ja sabeu, gent gran, vides andorranes, arguments i titulars de premsa, primeres pàgines. Després, música i acabarem amb la copeta de vi. Amb tot això, si no us sembla bé, mira, canvieu de canal, eh, que n'hi ha molts. Però si no teniu res més que fer, poseu el Lòria, que és el nostre, i mireu-nos, perquè us ho passareu bé, segur. I un dia d'aquests, com diu el nostre tècnic de so, us faré el pino, aquí, ja veureu. Només em falta fer això. Apa, sigueu bons i ens veiem al novembre.